Segle XXII. Ai, ai, ai. No? Ho sabia. Ja estàs dormint una altra vegada? Però quin gandul estàs fet, eh? Me n'aniré i et deixaré així abandonat, saps? Me'n vaig. Ai, ai. A veure, qui sou vosaltres? Ui! Ai, com pots veure, no és moment de dormir, matadora! Wandora, es pot saber qui són? No en tinc ni idea. Està clar que no són dels bons. Cal actuar. Endavant! Fuig del mig, va, que em destorbes! Tu sí que em destorbes a mi! Per una vegada que puc ser el prota... Et vas emportar tot el mèrit! Ben fet! Socarrat! Ostres, ho han socarrat tot! Això ha passat perquè tu no has fet res. La culpa és teua perquè estàs sempre dormint. Però tu has vist això? No ho entenc, que és com si ens hagueren atacat a posta. Em pense que tot això està relacionat amb el lloc on estem a punt d'arribar. La fàbrica de dolços més gran del món, el regne del dolç feliç. És Doraemon! Visca el dolç! Visca el dolç, El regne del dolç feliç. feliç! Oh! Ostres, mira! Tot és una fàbrica de dolços. Ala! N'hi ha un fum! Ai, no puc resistir-ho, quina fam que tinc ara! Ah! I espera, matadora! No m'ho puc creure, no paren d'eixir delícies per esta cinta transportadora! A l'atac, a l'atac! No pots menjar-te aquests dolços sense permís! Escolta'm, deixa'm Però si no sabem de qui som! Com vols que ignores aquestes cosetes que em fan bavejar? Jo estic aguantant-me perquè no vull caure en la tentació! Podeu menjar tot el que vos avellisca. Ai, Si de totes maneres jo no menjaré res... Hola, bella dameta! dameta. Totes aquestes viandes són teues, baby? Sí. Ai, baby. A mi, Wandora, estàs fent el ridícul amb tanta timidesa. És que les xiques em posen molt nerviós. Digues, preciositat, què et passa? Estàs rodejada de mil i una delícies meravelloses i pareixes trista, tan trista com una galeta socarrada, ho sabies? És una llàstima que no lluïsques eixa careta d'àngel que tens. Quan jo era xicoteta, els meus pares s'estimaven molt, sempre estaven junts i es passaven tot el sant dia fent dolços. En aquell temps jo era molt feliç. Però ara... Princesa! Princesa, s'ha de posar a punt per a l'esdeveniment. Oh, quin tràgic que portem! Què passa? No puc, quina vergonya. Wandora, no facis més el penal i que la xica ja se n'ha anat. Està bé, posem-nos les piles, matadora. Primer es menjarem un dolce. Que ara no tenim temps. Deixa'm voltar-te encara que només No, siga un controla't, vinga. trosset. En el castell del dolç feliç ens espera Gedora. Afanyem-nos. Els dolços. Vaja, xicots, sí que arribeu tard. Em sap molt greu, Gedora. No patiu, que encara estem a temps. M'heu portat allò que vos vaig demanar. Mira, quan ja estàvem així al costat... Què? En eixe cas tenim un problema. Vaig confiar en vosaltres perquè em vau dir que no hi hauria problemes. Ara no podré fer res de res, sabeu? Què? Els altres no han arribat? Atenció a tots els presents! El rei, la reina i la princesa del regne del dolç feliç estan ací! Jo sóc el rei Sucre. Reina Mel. I jo la princesa.
Ostres, la xica d'Ades és una princesa. Adores Quina princeses. vergonya. Problemes. Avui celebrem el Festival de Dolços Feliços. De tots els dolços que prepareu, el més deliciós i exquisit tindrà l'honor de guanyar el Gran Premi del Dolç Feliç i es vendrà en les botigues de tot el món. Ha de ser un dolç que faça feliços als xiquets. Es donarà prioritat a aquells dolços que tinguin una elaboració més senzilla. Ni parlar-ne. El millor dolç és aquell que et fa feliç perquè té molt de glamour i és exclusiu. Senzill! Exclusiu! Per això mateix, per la teua obstinació, la princesa ha perdut el somriure. Heu d'elaborar un dolç que li torni el somriure a la meva filla. Si ho aconseguiu, vos emportareu el Gran Premi. És una missió molt important. Jo almenys ho intentaré. Aconseguiré consolar la princesa. No ho aconseguiran mai. Crema! Participant número 1, crema de fruites del bosc. Sí, amb això sí que es pot fer una gran producció. Encara que a mi no em pareix molt glamurós. A veure. Salat! Fora! Els integrants fruiters queden desqualificats. Sí, ha funcionat això de canviar el sucre per la sal. Crema! Es presenta la base de la sèrie del guany de caramel. Esto sí que té un aspecte exclusiu. Però una producció a gran escala serà difícil de fer. Tastem-lo. Està com una pedra! Fora! Quina idea, els he canviat el sucre cremat per cola de contacte. Crema! Els jutges són molt exigents, no vos pareix? Si no ens esforcem, ens desqualificaran a nosaltres, també. Ja està. La coca ja deu estar a punt. Ja hem tret de sac coques com esta. Crec que ja podem dir que el forn està espatllat. Gedora, com va la teua, Segons pareix vas demanar als teus amics de l'època de l'escola de robots que et portaren els ingredients que necessitaves per a fer una coca, però es veu que tot ha eixit malament, Està clar que este premi me l'emporte jo, el pastisser socarrat. Com a bons professionals que som, ens esforçarem fins al final, veritat que sí? Qui és eixe? Em fa molt espina. No! Quin problema! Caram, Gedora ja s'ha desbaratat. Des de sempre, quan té un problema, comença a caminar en cercles. I el temps s'acaba. Tant se val perquè queden molt pocs ingredients. Tot això ha passat perquè els has malbaratat. Mira que l'has feta bona esta vegada. Perdona, però anem justos de temps perquè tu et dediques a dormir sempre que pots. Ara tinc jo la culpa, no? Pues mentida. Pren. El meu principal rival era Gedora, però ja quasi està fora de combat. Crema! Què? Dius que venen més amics d'eixos robots? He fet tard, però la qüestió era arribar, no? Així està el regne del dolç feliç. Ei! Què passa? Qui m'envia bombons? Em fan per les altures! ¿Pero qué pasa? ¿Ah? ¿Una pluja de caramels? ¡Ay, no! ¡Que no sé nadar! El regne del dolç feliç per ací. Bé! És per ací. Per ací. Gau, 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 gau. Molt bé, estos ja no em destorbaran més. Tornaré i prepararé el millor dolç! Ja no puc més. Em rendisc. Ai. Bon col, matadora. M'has vençut. Wandora, el teu col tampoc ha estat gens malament. Es pot saber què feu, xicots? Qui? Sí que has tardat a arribar. Què t'ha passat? Per què estàs tan magolat? Perdoneu-me, he tingut uns quants problemes per arribar fins ací. Però vos he portat la llet més fresca i més bona que he trobat en tot el món.
Oh, moltes gràcies, Kit. T'has esforçat tant. Gau! Si esteu tots així. Així vos porta uns ous acabats de pondre, superfrescos i supersans. Jo he trobat els millors fesols del món sencer. I també la mel més saborosa i més dolça. Xicots, Doraemon! Vaja, així tenim la millor farina que fa els dolços superesponjosos. Perdoneu-me, és que he anat a la Via Làctia per la farina i se m'ha fet molt tard. Ja ho veieu, a que sí. tots vos heu arriscat molt per portar els ingredients. Sou els millors amics. Però apenas em queda temps. Si ens donem pressa, podem fer uns panellets farcits. No, millor una coca de nata muntada. Espereu! Acabe de recordar una cosa. De quan anaven tots a l'escola de robots. Recordeu la festa de dolços que vam preparar entre tots? Allò sí que va estar bé, sí. Que bo! Crec que fer dolços i pastissets té, com totes les coses, el seu secret, veritat? Si no els prepares amb il·lusió i alegria, ja no estan tan bons. Ai, m'està clar que encara em queda molt per aprendre, no? Sí, se'ns havia oblidat una cosa tan important. Tranquils que ho farem. Prepararem un dolç que siga divertit. La convocatòria està a punt d'acabar. Cap dels dolços ha fet somriure la princesa. Fins ara el millor dolç que hem tastat és el de socarrat, crec. Perfecte, el premi ja és meu. Ja estem ací! Oh, Són els últims participants. Llenora i el Doraemon. Endavant, amics! Endavant! Sense par! Va! Som els Doraemons! Guardora! Matadora! Estic supermotivat! Mans a l'obra! Pinyau, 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 pinyau. A mesclar! Una miqueta de salsa de soja. Endavant! A tota màquina! A coure-ho tot bé! Afegis-li la nata! Ja està! quina pinta que té esta pasta! I quina nata tan exclusiva! Ara només ho han d'untar i preparar-ho vostès mateixos. Serà el millor dorayaki de tot l'univers. Oh, quant de temps sense fer un dorayaki, veritat? Sí que fa temps, sí. Oh! Perleta. Amor meu? Pren, reina. Que bo! Està deliciós! Que bé! Oh, si val, que no està ni acabat! Qui ho ha fet? Qui ens ha lligat? El premi se li atorga al dolç de Gedora i els Doraemons! L'enhorabona a行くぞ行くぞ